dia. Com esteu, xics i xiques? Espero que ens recuperem prompte i que la setmana vinent puguem tornar a la classe. Vos explico un poquet el que anem a fer en el nostre labbook, d'acord? Aleshores, en primer lloc, el que anem a fer és, dins del sobre, en el xoc i les galàxies, el que anem a fer és retallar per la línia de punts tots els planetes i els anem a ficar així dins. Un dels jocs que podem fer és, una vegada els tenim tots ja directament dins del sobre, quan els anem a extraure, podem jugar a alinear-los sense mirar i després mirar que tots els planetes estiguen correctament amb el nostre sistema solar, d'acord? I que coincidisquen. Per una altra banda, si algú no té els planetes complets perquè ha faltat algun dia, el que podríem fer és mirar totes aquelles coses més importants de cada planeta que el tenim així, com el vam subratllar, ficar les coses més importants. Per exemple, Saturn és el 6è planeta, és el segon planeta més gran, és molt famós pels seus anells i els seus anells són una agrupació de partícules. També, i per últim, podíem repassar-nos els planetes. Si a algú li falta alguna cosa del crucigrama, completar-ho, i per una altra banda, d'aquesta fulla escriu el nom dels planetes. Doncs en cada requadre hem de saber-hi quin és el planeta. Per últim, i finalment, hi hagué una activitat que no hem corregit encara i que alguns no heu tingut en compte molt enllà. Doncs, si no, la borrem i tornem a fer-ho fixant-nos bé amb els apunts que tenim al final. Adeu!